aposta per les malalties minoritàries és la campanya solidària de TMB escollida pels seus treballadors i compta amb la col·laboració especial de FEDER i FECAM. I tu? Et mous? Jo també em moc per les malalties minoritàries. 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 Jo també em moc amb les malalties minoritàries. Jo també em moc per les malalties minoritàries.